Tercer combat de la velada, Luzu, que ja va estar l'any passat, que és el que es va lesionar en el peu. Te'n recordes que va haver uno que es va lesionar del peu contra l'Olito? I l'altre és Fernán Flo. Fernán Flo, no sé si és salvadoreño, del Salvador, és molt conegut. El que passa que és un youtuber que està un poquet retiraet. Ja puja vídeos quan li rota. Són amics. Què mola de Luzu? Mira, fixa't en els pantalons. Ah, vale, que xulo, tio. Jo he vist camisetes d'estes també. Va de bola de drac. Sí. Per cert, me'n tinc que comprar una altra perquè ja sempre porta la mateixa en el programa. No veus? I Luzu porta la Z, ahí la de Dragon Ball. Ah, sí. Bola de drac. Està xulo. Així, combat ja de gent que ja pesa un poquet més. Les hòsties, dona't compte. Ja són més fortes. Com ja el cap va manejant-se. Sí. Hòstia, té el nas roig ja, el tio? Pot ser. Hòstia, però per què no es posa el protector pel nas, eixe? Perquè igual li molesta. Jo aniria Jo aniria ahí... En armadura medieval. Jo aniria ahí en armadura. En armadura medieval. I en cavall i tot. Pujaria ahí en cavall i tot, Pa picar així a la gent. T'acaba de veure com un picador de maus. I l'altre tio fent així, no? I l'altre tio fa, però Ramon, què fa? Això és el que han pactat, pa pelear, no? Tu i jo hem firmat, no? Hem firmat. Hòstia, tio. I el tio rodant-me i jo en el cavall així. És que, a veure, jo aquestes burrades me les imagine i és que t'he imaginat jo també. De pica i l'altre així en les guants de boxeo fent. Què fas? Jo sucant-li. Jo sucant. Vaig a veure, entretino amb populats. Eixe tio és alt, el d'allà, o per almenys pareix bastant alt. És alt i llarg. Però quina edat tenen els xavals estos? Perquè a nivell muscular no pareix... Luzu deu ser de la nostra quinta un poc més major. Luzu? Vale. Luzu és el dels pantalons de bola de drac. Sí. I Fernán Flo no sé els anys que tindrà, però pot ser que estigui rondant la trentena. Entonces, t'explique jo la meva visió. Estos no són simpàtics. No ho sé, ara fora bromes. Dona compte que en el moment que tenen d'avançar, un és més alt que l'altre. Per tant, Quina connectada, xaval. És més complicat pegar de baix cap a dalt que de dalt cap a baix. Això és evident. La gravetat. No? Podríem dir? No? No és igual fer Xina que Xina, no? A la gent sempre és més còmode fer-li tot el recorregut, el màxim recorregut possible, perquè vol pegar lo més fort possible. No, però és que saps què passa? Ahir Fernán Flo, pareix que no, però encara que és el vega més flac, sí, però no, però estic veient... L'avantatge que el dona el ser més alt i aquests braços tan llargs... Té els braços llargs. De fet, és que té cos com de... És que juguen a baloncesto. No sé quina altura té, però aparentment està molt flac, això sí és veritat. Estarà igual 1,90. Estarà rosant el 90, sí. Estarà rosant el 90 o igual més, no sé. Igual Luzus de la nostra altura i aquell pues, li trau uns 10 centímetres. Mira això. Ahí en les repeticions sí que es veuen com entren els... Sí, perquè, ostres, eixa anava al cau, Eixa no portes casco. Ja, i caus. I ahí a la soca de l'orella el comença a pitar-te tot. Comença a pitar-te tot. Estava mirant el que estava aventant en una toalla. Imagina't, tu què te dediques? Tu eres simpàtic. No, diu, tu què se te dediques? I fa, jo vente. Jo vente abanicador de boxeadors. Sí. Clar, és que, a veure, contra uno més alt, el que tens que fer és clavar-te ahí en el meollo a pegar-te. Vulguis o no veus, Fernán Flo el que fa és això, manté molt bé la distància.
dins de lo que és un amateur, Ja, de lo que és un ja. principiant, però no veus, em manté prou És que la saps què passa? distància. Que així em dona dubte, en part. Ara te diré per què. Quant de temps queda? Porten la ronda 2, els queden 2 minuts 21-20 baixant. 2 minuts 20. Jo crec guanya el Flo. Aquesta és la teva aposta? Mira, no veus com ha esquivat, com manté la distància i tot, baixa els braços i tot això, buah. Jo crec que Flo. Entonces tu creus que Fernand Flo. Vale. Portes 2 de 2, eh? Això vol dir molt de tu. Tu saps què passa? Digues, tranquil, digues. Com analitza Ramon, tio? És que moltes vegades sí que és veritat que ells van... N'hi ha alguns que van resguardant-se per l'últim, per quan veuen que estan cansats, entonces ja donen el màxim i dir ara vaig a per tu. Sí. Perquè tu pensaves que jo estava cansat quan jo el que he fet és jugar en tu. Entonces no sé si ara pot ser, però clar... Això ho fa un professional que té un cardio de l'hòstia. Però, tio, dona compte el que fa... Eixa ha sigut bona. ha sigut boníssima. Però, tio, fixa't en esquena, tio. En esquena. O sea, l'esquena d'este tio és 2 d'aquell. Però l'altura, per lo flac que està, sap treure el rendiment, tio. Perquè mira quines cametes té, tio. Però si aquestes cames, mira, perquè no fan patar, però tu li pegues una pata a ell i fa la revoltereta 2 vegades. Saps? No, però sí, a veure. L'altura en tots els combats, en qualsevol cosa de disciplina, l'altura el dona molta avantatge. Això no vol dir que després un baixet que li tragues 10 centímetres o 20, després el faig un KO, que això és el que passava amb Mike Tyson. Mike Tyson tombava a tios que li treien un cap. Sí. Però clar, Mike Tyson anava a la brega. Clar. Entonces era primera ronda, segona ronda, màxim tercera ronda, entrava, i se'l carregava el tio. Saps? Era algo exagerat. A Mike Tyson el que tenies per guanyar-lo, el que tenies que fer era aguantar. Però aguanta, saps? Aguanta Mike Tyson. Ahí sí que tenia que anar en armadura. Madre de Déu, en armadura. Ahí sí que tenies que anar en armadura i la pica. I la pica, total. I així i tot, agarrava la pica i el volcava al cavall. És que era un animal, tio. A mi Mike Tyson sempre m'ha agradat. Després, Mike Tyson, fora de la seva vida, haurà fet el que ha fet, però el que era... Normalment han tingut vides bastant peculiars. La fama, els diners, tot això... Però és que Mike Tyson hi ha que posar-se també en el seu cap. Ell ara pots parlar en ell. Ara fa ell podcast i tot, i es pot parlar, però ell ho dia i fa, jo és que en aquesta època era un monstre. Em creia a vegades que era un déu. Ell ho dia, jo dic que és que era un monstre. A veure, jo també... Mira, ahir estava casualment pensant en això. Clar, n'hi ha un moment en què aquesta gent tenen un poder adquisitiu brutal. Tota la gent, un autògraf, ostres, no sé què, el veuen, vull dir... Pues aquesta gent n'hi ha un moment en què s'endiosa. Clar. I se li va la pinça ja total, perquè la vida no és això, saps? El que passa que tot el que l'envolta... És que és diners, fama, en el cas d'un boxejador, home heterosexual, dones, clar, que vulguis o no, de cop i repente em veus que cada dia en tens 20 diferents. Clar. Pues això n'hi ha gent que diu, hòstia, puta... Clar, s'endiosen. I trauen el pitjor de cadascú, moltes vegades. És el que em dic moltes vegades de... Els diners no trauen el pitjor de la gent, sinó trauen com és en veritat la gent, com és en veritat la persona. Pot ser. I crec que més de 4 vegades... Però jo crec que n'hi ha un puntet que tots el tenen. O sigui, tots els que arriben a una fama considerable, tots tenen un puntet que a mi no el trauen, però el tenen. Ja, sé el que vols dir. En el cas de Mike Tyson, també on se'n va anar tot, va ser quan li se va morir l'entrenador que tenia. Perquè l'entrenador li feia psicòlogo. Li feia com a pare. Clar, també. Entonces, era un recolzament. Quan li se va morir,
ahir és quan... Va trastornar, ja. Es va acabar de trastornar. Ja. Però bé. Que després també hi ha boxeadors que tenen la seva família i no han tingut ningú reparo, han tingut diners i el que han fet han vingut de zones pobres i han ajudat als Però seus normalment poblats. qui pega aquests putxons tan forts, normalment, ojo. Ja. No, és el que vols dir. Vale, queda 1 minut i 18 segons i baixant. S'ha equilibrat molt, Sí. S'ha equilibrat molt. A més, així parlant de Tyson, però és que... S'ha equilibrat molt. És que de boxeadors, tio, és que n'hi ha cada per ahí. Jo és que quan parles de Tyson també em ve al cap Floyd Mayweather, tio. És que Mayweather... És un altre estil, però és l'estil actualitzat de... És que Mayweather és molt defensiu. Era molt defensiu. A mi el que no m'agradava és això, tio, que tenia les regles del boxeo, ell ja se les tenia tan estudiades i ja ho sabia tant com tenia que pelear, que és que quasi ningú el va posar contra les cordes. Hòstia! Ja t'entenc. Entonces va arribar un punt ja que dies, a este que li tenim que posar 24 rondes perquè es cansi i algú li puga fer un KO. És que no tenia ja puto sentit. Jo, tio, la veritat que té que ser curiós. Per exemple, Floyd Mayweather no té necessitat de pujar al quadrilàter. No té necessitat. Tu imagina't, tio, que digueres, mira, m'apeteix guanyar, no sé, 10 milions. Sí, vaig a pujar i puja. I a lo millor fa un combat de demostració. Mira. Oh, ja, vale, ja va. Quines dos macoques li soltat allà al final, Quines dos macoques li soltat allà al final. Ostres, estava jo repensant i dic, què volia contar antes? Té que ser difícil gestionar. Tu imagina't en el combat que hem vist davant de les dones, que una siga la teva parella, tio. Ja. I estar veient com li estan sucant-ne. Ja. O sea, mentalment tens que tindre molt clar que això és un combat perquè... Sí, no, sé el que vols dir. Està pegant-li una persona simpàtica. Clar. Però no mola. Sí, m'he de controlar. Que n'hi ha vídeos de dos en un quadrilàter i la mare puja en el bolso. I en el bolso porta una ratjola. Vale, tu has dit que guanyava Fernand Flo. Vale. Muy igualado, ha dit. N'hi ha que dir, i bueno, ho torno a repetir, que Ramon, la velada del año 3, no se l'ha vista. Vale? Que jo sí que me l'ha vista, però Ramon no. Ramon ahir va arribar tard a casa, no va poder veure res i està mirant-ho ara tot de nou. Has vist? És que es veu, tio, es veu qui domina la situació, és més que notable. Pots dir-ho, t'ha caigut simpàtic, Fernando. No, és que es veu. Ja, però sí, a veure, jo trobo que a lo millor en professional no es veu tant, perquè tots saben a lo que van. És que... Però sí... Ja, però trobo que dels 3 combats que han vist és el que des del principi s'ha vist més clar. Perquè ha dominat molt més. Sí que és veritat que quasi al final pareixia que n'hi havia ja un equilibri. Inclús que dominar, però no, ha sigut després, saps? Ha sigut tot... Sí, ha sigut tot prou... És que Iluzu, tio, pobret, és que clar, ja porta 2 combats que els ha perdut. Eixe no ho trau, No, ja no ho trau. Bueno, però després la xequera... Uno va ser per lesió, que es va lesionar el peu, que la lesió ja la portava. I ara ha sigut ja pues, que ha perdut. Sí, però ell estarà aixina, sentadet en casa, en la peueta aixina, en el martini, i dirà, he perdut, però mira... Ja, però vulguis o no, home, clar, vols guanyar contra... Clar. Perquè mira ja per la nit, l'estadi, hi ha aquells colors que guai. Que xulo. És que ja...